recullen fotos de veïns del barri per recuperar la memòria fotogràfica de la Barceloneta, quan arriben les digitalitzen i les documenten amb l'any i una petita descripció. Aquest material formarà part després d'un arxiu web aquest és un projecte de, de recerca col·laborativa i participativa veïnal. Ara estem recollint material gràfic, fotografies, de les festes dels Corus. bueno, perquè és una de les festes més antigues, hi ha més tradicions del barri. De moment tenim unes 60 fotografies, esperem que arribin moltes més. I estem parlant ara amb societats corals per per explicar-los el, el, projecte i que porten, i portin el seu material gràfic. El Fons Fotogràfic Popular és un dels projectes de la Casa de la Barceloneta 1761. Hi ha un, un grup de treball fotogràfic que estava recollint material gràfic d'àlbums familiars i domèstics del, dels veïns i veïnes del barri i aquest va ser el, el, el punt d'on va sortir una mica tot el projecte. Van començar a recollir fotografies al gener i tothom que hi estigui interessat pot aportar material fins al maig. Amb totes les fotografies que es recullin, el juliol es farà una exposició i esperen poder obtenir material de les tres agrupacions corals més antigues del barri.